tema que sí que anem a dir que no clarament, que és l'ampliació del Palau de Congressos. Després explicaré els motius, em sembla malbaratar recursos, clarament, però sí que volia comentar-vos les mocions. En primer lloc, hi ha una moció que defensaré jo, que és el tema, la primera moció, el tema concretament de Marsa, en la qual demanem, ahir ho vaig presentar en roda de premsa, que l'alcaldessa es presenta com a acusació particular amb l'objectiu de rescatar els diners que totes les valencianes i els valencians han pagat concretament com a taxa en el cànon de sanejament concretament en el tema de l'aigua. El segon tema que anem a plantejar, que ho defensarà Consol, és el tema de que l'IBI, l'impost de béns immobles, que en aquests moments l'Església Catòlica i totes les religions no tenen que pagar-la en aquest país, que comencen a agafar l'exemple d'un país que en principi sembla el centre del catolicisme, que és Itàlia, on l'impost de béns immobles començarà a ser pagat paulatinament amb una proposta del seu president, de Mario Draghi, el cap de govern, en aquest sentit. A nosaltres ens sembla important, i volem ressaltar avui, que l'Església Catòlica, en primer lloc, que és la fonamental, però totes, en uns moments de crisi econòmica, aporten els recursos necessaris per a fer front a aquesta crisi, com ho fem tots els espanyols i ho fem tots els valencians. La tercera proposta que anem a defensar és una proposta que no ens agradaria defensar, encara que sembli mentida. En aquesta ciutat hi ha un carrer que es diu José Antonio. Sí. Està en el barri de Mauella, concretament en la zona al costat del Buixec, i ho hem descobert concretament perquè el Buixec ha dit que ja no volia que el seu carrer, que és a mitges, continuara dient-se com una persona tan vinculada a la guerra civil i al franquisme. Entonces, nosaltres el que proposem és que es doni el mateix nom i que en definitiva es canvie d'una vegada per totes. I fem també, per últim, una proposta que també defensa el Peruca, en el sentit de donar una placa homenatge a una persona que va ser cremada per les seues tendències homosexuals fa molts anys, però que ens sembla important en aquests moments rendre un homenatge. Aquestes són les propostes que nosaltres plantegem.